Avui s'acompleix un any de l'incendi que va afectar el Perelló i que va cremar un total de 233 hectàrees. Va ser un dels més importants de la campanya forestal de l'any passat a Catalunya, després del de la Ribera d'Ebre. Les conseqüències haguessin estat més greus sense les mesures preventives executades durant els últims anys a la zona que va patir l'incendi i que va ajudar a reduir els efectes potencials del foc. Recordaran que les flames es van iniciar com a conseqüència d'una crema de restes agrícoles que van acabar estenent-se i per aquest motiu els agents rurals recorden que no s'ha de baixar la guàrdia, tot i que enguany sembla que el risc d'incendi sigui menor com a conseqüència de les pluges que hem tingut en els darrers mesos. I justament aquesta mateixa tarda el conseller d'Interior, Miquel Buch, i la consellera d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, Teresa Jordà, han comparegut a la Comissió d'Interior del Parlament per presentar la campanya forestal 2020 i el balanç de la campanya forestal 2019. A l'informatiu d'avui recordarem els fets del Perelló de fa un any, però també cercarem l'opinió dels especialistes sobre la campanya d'enguany. A banda, però, d'aquestes qüestions, aquest dimecres també s'han produït altres notícies destacades i de les que ara mateix en fem un primer repàs en el nostre sumari de titulars. Un ferit greu en un xoc frontal entre dos... El Departament de Territori i Sostenibilitat ha impulsat els primers projectes que definiran les actuacions del Pla de Millora de la Funcionalitat i la Seguretat de la C12 en tota la seva longitud, des de Lleida fins a Amposta, i que preveu la transformació d'aquesta carretera de la xarxa bàsica de 133 quilòmetres de longitud en una via 2+1. Comencen els treballs de les obres de millora de la seguretat de la carretera del Poble Nou. Una actuació que realitzen conjuntament els ajuntaments d'Amposta i la Ràpita i que suposarà l'arranjament de prop de 7 quilòmetres de carretera. El pressupost total és de més de 90.000 euros. Tot a punt a les coves Meravelles de Benifallet per reobrir portes aquesta mateixa setmana amb les mesures de protecció corresponents. Pel moment només podran accedir grups de 15 persones i el pagament de les entrades només es podrà fer amb targetes de crèdit. I el Conservatori de Música de Tortosa ja ha reprès l'atenció i el seguiment presencial a l'alumnat. Així i tot, l'activitat lectiva continuarà sent telemàtica fins a finals de curs, deixant la presencialitat als centres per a tutories i atenció a l'alumnat que finalitza l'etapa educativa. Avui fa un any de l'incendi del Perelló i que va afectar més de 233 hectàrees de vegetació, de pi blanc i de matolls. Va ser un dels pitjors incendis de la campanya forestal de l'any passat a Catalunya i també cal dir que encara va haver sort que durant anys a la zona cremada s'havien implementat mesures preventives. Just fa un any al meu darrere es podia veure una gran columna de fum i és que el Perelló va patir un dels grans incendis de la campanya forestal de l'any passat. 200 hectàrees van cremar el terme municipal del Perelló i gairebé el foc arriba al nucli municipal. A 11:45 el dilluns 10 de juny de l'any passat es va començar a propagar l'incendi del Perelló. 233,42 hectàrees. Durant dos dies van treballar al voltant de 200 efectius de bombers, 60 dotacions, 7 aèris i 2 hidroavions per poder controlar i extingir un foc gran i amb molt de potencial, tal com el va definir Bombers de la Generalitat. Bufava maestral i el foc iniciat a la zona propera al parc eòlic de l'Escolla de Tes va cremar en alta intensitat. Un dia que bufava mestral, no era un mestral molt fort, però va ser suficient per generar, per exemple, un salt de més d'un quilòmetre de l'incendi que va dificultar molt el que seria l'extinció i el control i extinció final de l'incendi. Un foc que podia arribar fins al terme de Vandellòs i Tevisa. Les zones agrícoles del municipi, la baixada de temperatures i l'augment de l'humitat al final del dia van ajudar a poder controlar l'incendi. Però les accions de prevenció dutes a terme per l'Ajuntament del Perelló i la manutenció de les pistes per part del parc eòlic van ser la clau. Les diverses accions de prevenció que s'han dut a terme els darrers anys aquí al municipi del Perelló, entre altres coses, el que serien les cremes que s'han fet aquí al voltant del parc eòlic i els treballs de gestió forestal i la recent restauració d'una pista forestal
a la meva esquena, que vindria a ser el que ens va ajudar a controlar el que seria el flanc esquerre de l'incendi i que també es donava porta al principal temor que teníem nosaltres, que amb l'entrada de la marinada se'ns obrís l'incendi cap a tot el sector que ens portaria fins a Vandellòs. Sí, realment dins del parc tenim 15 quilòmetres de camins totalment conservats i això és el que va fer que els bombers poguessin accedir a tots els racons i que l'incendi realment, evidentment que una hectàrea ja és molt, però que no arribés a més. En la gestió de la zona forestal, el consultori i l'ADF ja hi destinen entre 90.000 i 100.000 euros cada any. En aquest sentit, l'incendi del Perelló va evidenciar com els tractaments silvícoles frenen els focs. Consciència ja la tenim. No és que haguem pres, n'haguem pres més, simplement és que haguem d'estar sempre al tanto perquè aquestes coses no tornin a passar. La cosa és anar netejant el bosc, la mesura del que podem. L'ADF i el Departament d'Agricultura cada any fem millores en camins, limpiem pistes forestals, limpiem una part de bosc per evitar i fer franges perquè així el foc, en cas que ens arribi, no poguéssim parar. Tot i que va ser l'incendi de la Ribera d'Ebre quan es va destapar el problema del despoblament rural i l'abandonament de les zones agrícoles, l'incendi del Perelló ja va destapar la punta d'aquest problema. El que passa és que no tenim pastors, no tenim llocs, i llavors clar, han de fer base de limpieses de bosc, de vores de camins, perquè no tenim altra manera. Perquè tenim el bosc molt brut, com a tot arreu està igual el bosc de brut, però que sigui treballant en el monte, perquè si el monte el deixen perdre, ja es perden les finques de conreus perquè la gent les abandona. Si no fem un manteniment, arribarà un punt que el foc us arribarà i pot passar per damunt de qualsevol poble. L'incendi del Perelló va ser el gran incendi, el més important, abans de començar la campanya forestal. Les cremes agrícoles negligents estan al darrere de més de la meitat dels incendis forestals que es declaren a Catalunya. Va ser el cas també d'aquest incendi del Perelló. Els agents rurals alerten que, tot i disposar dels corresponents permisos, sempre s'ha d'anar alerta i seguir les recomanacions per a dur a terme aquestes cremes. El 50% dels incendis de les Terres de l'Ebre van ser per culpa d'una crema agrícola negligent. Precisament ara fa un any l'incendi que va devorar 200 hectàrees del terme municipal del Perelló va ser provocat per un veí de Rasquera que no tenia permís per fer una crema agrícola i a més no complia els requisits per fer-la. Aquí a Terres de l'Ebre la negligència en cremes agrícoles és la causa principal d'incendis forestals, fins al punt que més del 50% dels incendis forestals venen originats per aquestes negligències. Llavors hem de tenir en compte que, tot i tenir autorització per cremar, ens hem de mirar els condicionants que ens mana aquesta autorització. El 15 de juny acaba el termini de la campanya per poder realitzar cremes agrícoles. Encara queden 5 dies, tanmateix, tot i tenir permís, sempre cal anar en compte perquè el foc no es descontroli. S'ha de netejar els 3 metres al voltant de la crema. En aquest cas, en el cas que ens ocupa de l'incendi que va haver al Perelló de l'any passat, no es va complir aquesta mesura. Després també aquesta crema s'ha d'efectuar a més de 25 metres de massa forestal. Veiem que aquí tampoc es va complir, és condicionant. I després també, un altre dels condicionants importants, és que quan s'acaba de fer aquesta crema agrícola s'ha de pagar. Que s'ha de pagar no vol dir que s'ha de deixar que es consumisqui el foc. O sigui, s'ha de pagar amb aigua o un altre mitjà i assegurar-nos que s'ha pagat. Enguany els agents rurals preveuen que la campanya forestal sigui molt menys complicada que la de l'any passat per les pluges dels darrers mesos. De que ha estat un any de pluges, fins fa poc, ha estat un mes de maig com els que teníem sempre aquí a casa nostra, hem de tenir en compte que això també ha fet que hagi sortit molta herba. I tot i que ara no hi haurà perill aparent fins al 15 de juny, després del 15 de setembre, quan es tornaran a donar permisos, aquesta herba és probable que, si no ha plogut amb certa regularitat, ja s'hagi assecat. Tot i això, els agents rurals han alertat que no s'ha de baixar la guàrdia i cal seguir les recomanacions per fer cremes agrícoles. Ja ho ens han dit, enguany sembla que el risc d'incendi, pel moment, és menys elevat, segons que asseguren els experts, ja que després de la intensa i perllongada sequera dels darrers anys, enguany ha canviat el temps i les pluges estan sent importants fins al punt d'assolir-se dades històriques pel que respecta a les quantitats de precipitació acumulada. Els tècnics, per avaluar el risc d'incendis, miren el tant per cent respecte a la mitjana climàtica.
Per tant, si ens fixem ja en els mapes, veiem que en aquest primer mapa, que correspon als darrers 6 mesos, es pot observar que totes les Terres de l'Ebre estan a més del 200% de la pluja que hauria caigut de mitjana en un any normal. Al mapa següent, que ens mostra les dades dels darrers 3 mesos, observem si fa o no fa el mateix, és a dir, que gran part de les Terres de l'Ebre estan entre un 170 i un 200%, unes pluges que continuen sent excepcionalment altes. I el tercer i últim mapa, que fa referència al darrer mes de maig, veiem que a nivell de Catalunya hi ha indrets on les pluges han estat inferiors a la mitjana, però a les Terres de l'Ebre, exceptuant una part del Montsià i del Baix Ebre, a la resta, també a la Terra Alta i a la Ribera d'Ebre, tornen a estar per sobre del 170-200%. Per tant, i resumint, Susana, les pluges han estat importants, copioses, però a més han estat molt distribuïdes al llarg dels últims mesos, de manera que la vegetació forestal, que està formada per matolls i arbres que tenen arrels fondes, tindran disponibilitat d'aigua durant molt de temps i, per tant, tindran un contingut d'aigua en el teixit, per la qual cosa el risc d'incendi en aquests moments, segons els experts, és baixa. Gràcies, Josep. Per tant, ens trobem després de 4 anys en un panorama excepcional pel que fa al risc d'incendi forestal. Més enllà de multiplicar els percentatges de les pluges, aquestes han estat repartides en diferents mesos i han estat abundants. Tot apunta que serà un estiu amb un risc baix, però hem d'estar alerta perquè cada vegada es prolonga més la calor de cara als mesos de setembre a novembre. Ens ho ha explicat en la següent connexió el nostre company Roger Font. Paisatges com aquests verds demostren que aquest serà un estiu atípic, no només pel confinament, sinó també per l'abundància de l'aigua, cosa que farà que el risc d'incendis sigui menor. Però atenció, no cal baixar l'alerta, perquè els turistes podrien arribar a les Terres de l'Ebre i podrien haver-ne més que mai, i per tant caldria controlar els parcs naturals i les zones forestals del territori. Anem a la muntanya i mirem al nostre voltant. Verd, ple de vegetació i aigua abundant. Tot apunta que serà un estiu fresc i amb risc d'incendi baix gràcies a les pluges d'aquest 2020. Hem tingut unes pluges excepcionals respecte d'aquests últims anys, que tot just a les Terres de l'Ebre hem tingut unes sequeres molt importants amb mitjanes de pluja inferiors a la mitjana climàtica. En canvi, enguany és tot el contrari, és el que té el clima mediterrani, que aquests contrastos. No? Llavors, enguany hem tingut, estem ja al mes de principis de juny i resulta que hi ha llocs en què ha plogut ja el que ha de caure en tot un any. No? Si no plou i augmenten les temperatures, a mesura que avancin les setmanes, l'escenari podria ser diferent. Tot i que la virulència del foc no seria tan forta, cal estar previnguts. Un dels paratges més vigilats aquest estiu serà el Parc Natural dels Ports, on s'hi espera una gran afluència de turistes. L'Ajuntament de Roquetes ja està preparant per fer prevenció. És aplicar una miqueta el coneixement de cadascú, evitar fer focs, evitar fer treballs en maquinària en dies de molta calor, respectar la natura principalment i fer cas de les normes que es vagin aplicant. Sabem que si l'estiu és molt calorós s'aplica el Pla Alfa i si el Pla Alfa diu que no es pot accedir, doncs respectar-ho. A partir del 15 de juny les cremes agrícoles ja estaran prohibides. Des de Roquetes també han començat una campanya que s'aplicarà a altres municipis de les Terres de l'Ebre per obligar a netejar els terrenys forestals als propietaris que en tenen. I es restringeix també l'ús de maquinària agrícola a la vegada que s'inicia la conscienciació als turistes que visiten parcs naturals i zones forestals. Doncs així les coses. Esta mateixa tarda el conseller d'Interior, Miquel Buch, i la consellera d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, Teresa Jordà, han comparegut a la Comissió d'Interior del Parlament per presentar la campanya forestal 2020 i el balanç de la campanya forestal 2019. Han seguit la compareixença dels consellers, la nostra companya Júlia Albesa. Així és que connectem amb la nostra redacció. Júlia, què han explicat els consellers en esta comissió? Per contra del que han dit els agents rurals, el conseller del Departament d'Interior, Miquel Buch, ha subratllat que la campanya forestal d'enguany té un risc elevat perquè venim d'un febrer més sec dels últims 15 anys, venim d'un gener més humit i d'un abril també més humit dels últims 15 anys. Tanmateix, dins d'aquesta línia també ha posat en èmfasi el canvi climàtic que
que posa que aprova tots els efectius dels bombers i tots els efectius logístics per controlar els incendis de la sisena generació, que en diuen com és el que van patir aquí a la Ribera d'Ebre el 26 de juny, farà un any també. Miquel Buch ha posat molt d'èmfasi en aquest incendi i sobretot en com se va seguir i les problemàtiques que van tenir. Per contra, la de consellera del Departament d'Agricultura, la Teresa Jordà, ha posat en prioritat el fet de que Catalunya té més del 60% del seu territori és massa forestal i que han de continuar amb la línia de protegir i sobretot de que no es faci més gran i donar més ajuts als ramaders i als agricultors perquè continuen amb les seues tasques, que són unes tasques que fan que els incendis s'aturen d'una forma natural i més ràpida. El conseller de Territori i Sostenibilitat i els delegats del govern a Lleida i Terres de l'Ebre, Ramon Ferrer i Xavier Pallarès, han presentat els primers projectes per a transformar la carretera C12 en un eix 2+1 i millorar-hi la seguretat i la funcionalitat. Ara mateix està en licitació la redacció del projecte constructiu de dos trams, entre Lleida i Alfés i entre Amposta i Tortosa, i pròximament es licitarà el tram entre Ginestà i Garcia. La inversió estimada per a millorar els primers trams és de 15 milions d'euros. Però el projecte és molt més ambiciós i inclou obres que comportaran una inversió global de 67 milions d'euros. L'actuació més rellevant, com dèiem, és la transformació d'aquesta carretera de la xarxa bàsica de 133 quilòmetres de longitud en una via 2+1, que permetrà afavorir els avançaments amb seguretat i evitar els xocs frontals, que són els més greus. 40 accidents en 10 mesos, amb 8 morts i 16 ferits greus. La sinistralitat de la comarca del 12 al seu pas pel Baix Ebre es va disparar l'any passat un 30%. La Generalitat va anunciar trams de doble carril i ara posa fil a l'agulla. Se liciten la redacció dels projectes a dos trams, en Terres Lleidatanes, entre Lleida i Alfés, i a les Terres de l'Ebre, entre Amposta i Tortosa. En els propers dies també se licitarà el tram entre Ginestà i Garcia. Les millores que ara engeguem no són només millores en la seguretat del trànsit i en la confortabilitat de la mobilitat, dos conceptes importants, seguretat i confortabilitat, sinó que, per fer-hi aquest 2+1, sinó que van més enllà. Suposen també una millora per la vida de les Terres de l'Ebre, de les comarques de Lleida, de l'economia d'aquestes comarques. La C12 està destinada a jugar un rol d'eix principal, d'eix bàsic de desenvolupament del país. Començat, en aquest cas, del tram de Tortosa-Amposta, bàsicament per la quantitat de vehicles que passen, és un dels trams que més trànsit suporta. Estem parlant d'una inversió al voltant de 5 milions d'euros i uns 8 quilòmetres, 200 metres de longitud. I la veritat que també farà que la comunicació, en aquest cas, entre les dues capitals, entre Tortosa i Amposta, pugui ser molt més fluida. Al mateix temps, també, l'altre que s'està parlant de Garcia fins a Móra la Nova, estem parlant de menys quilòmetres, uns 5 quilòmetres, però orogràficament és més complicat el seu desdoblament i per això també estem parlant del voltant dels 5 milions d'euros. La inversió per a millorar els tres primers trams és de 15 milions d'euros. Amb el 2+1 s'invertiran 60 milions d'euros fins al 2025. L'actuació també contempla la millora dels accessos i interseccions, la renovació del ferm i dels vials laterals de servei i l'estabilitat dels talussos. Precisament s'invertiran 7 milions d'euros més en actuacions a curt termini. Algunes, l'estabilització de talussos, el reforç del ferm entre el Dove i Xerta i noves rotondes a Jesús, Ginestà i Asco. I d'una via a una altra, ja que aquesta setmana s'han iniciat uns treballs de millora a la carretera que uneix la Ràpita i el Poblenou del Delta, l'anomenada carretera de la Vergonya, i que afronten de manera conjunta els ajuntaments d'Amposta i la Ràpita. En aquestes obres s'actuarà sobre un total de 7 quilòmetres i suposarà una inversió per part dels dos ajuntaments d'uns 90.000 euros. L'Ajuntament d'Amposta i l'Ajuntament de la Ràpita han començat aquesta setmana les actuacions prèvies de les obres de millora de la seguretat de la carretera que uneix el Poblenou del Delta amb la Ràpita. En total s'arranjaran prop de 7 quilòmetres de carretera amb un pressupost total de més de 90.000 euros entre els dos ajuntaments que han decidit actuar mentre aquesta via, coneguda també com la carretera de la Vergonya, s'incorpora a la xarxa de carreteres de la Diputació de Tarragona.
Motiu pel qual durant molts d'anys no s'ha actuat, perquè el plantejament que s'havia fet és que la carretera s'incorporés d'una manera relativament ràpida dins d'aquesta xarxa de carreteres i que davant el projecte que ja tenia redactat la Generalitat de Catalunya pogués acabar esdevenint un eix viari prioritari en l'àmbit turístic entre la Ràpita i el Poblenou i el Trabucador. L'actuació que tots desitgem és aquesta nova carretera que ha de transformar l'Hemidelta Sud d'aquí del nostre territori. Aquesta carretera que la Diputació de Tarragona ha de tirar endavant i que en aquests moments necessitem que el Departament de Territori de la Generalitat de Catalunya acabi de fer l'últim informe necessari perquè la Diputació pugui aprovar el pla zonal i d'aquesta manera posar fil a l'agulla en la construcció d'aquesta nova carretera. En el terme municipal d'Amposta, aquestes actuacions suposaran l'arranjament d'un tram de poc més de 3 quilòmetres de carretera que s'eixamplarà entre un metre i metre i mig. També se renovarà el ferm del vial i la senyalització horitzontal de la carretera. Aquestes obres se preveu que finalitzin durant el mes de juliol. Pel que fa al terme municipal de la Ràpita, les obres de millora se faran en un tram de 4 quilòmetres aproximadament. Consistirà en l'asfaltatge del ferm del vial, el reforçament de la vora de la calçada amb formigó i en la inclusió de nova senyalització horitzontal recordant el límit de velocitat. Aquestes obres tindran un termini de 2 mesos. Una actuació que evidentment s'hagués tingut que fer abans, estava prevista fer abans, inclús estava prevista fer-la abans de Pasqua, però que malauradament pel coronavirus i per la crisi del coronavirus i per la paralització de tots els tràmits no s'ha pogut fer fins que s'han reobert aquests tràmits. Unes tasques de millora que també veuran complicada la vialitat durant aquests mesos d'estiu, però que en tot cas també demanem paciència i se farà pas alternatiu per a tres vies, però que sobretot han de tenir al cap que aquestes obres són una cosa positiva. El tram entre el pont de l'Encanyissada i el camí dels Tres Desaigües se donarà pas alternatiu entre els dies 8 i 19 de juny, mentre que el tram entre la Curuïlla de Fortià i el camí de l'Anglès estarà completament tallat entre els dies 15 i 19 de juny. L'Ajuntament d'Amposta invertirà uns 30.000 euros en la renovació del ferm i 10.000 euros en la renovació del ferm de la calçada, mentre que l'Ajuntament de la Ràpita n'invertirà 48.000. Un dels atractius turístics del Baix Ebre, les Coves Meravelles de Benifallet, està ultimant els preparatius per obrir les seues portes este cap de setmana. L'entrada queda reduïda a 15 persones. Els assistents han de venir amb mascareta i només s'accepta pagament amb targeta, unes mesures que permeten gaudir encara més des de l'experiència de les coves. Les coves de Benifallet són les més conegudes del territori. La que més, la de les Meravelles, s'acompanya de la cova de l'Almudella, la cova Marigot i la Venc del Sifó, a més de la cova del Dos. Són coves importants per la gran quantitat i qualitat d'estalactites i estalagmites, a més d'altres formacions. Amb la crisi sanitària, l'Ajuntament de Benifallet no va poder aprofitar una de les temporades més turístiques, Setmana Santa. Però amb la fase 3 i amb la posada a punt d'acord amb la nova realitat, aquestes Meravelles de coves tornen a obrir portes al públic. Hem establert un protocol de seguretat per garantir que tota la gent que vinga a les Coves Meravelles a partir del 13 de juny, dissabte, que tornem a reobrir al públic, ho faiga en la màxima seguretat i, a més, pugui gaudir de l'espectacle que es pugui veure totes les formacions que tenim aquí en aquestes cavitats. Entre les principals mesures de seguretat, sobretot, la gent ha de vindre en mascareta, molt important, el pagament només s'acceptarà amb targeta, i també hem reduït els grups a 15 persones. Per garantir aquesta seguretat, només es permetrà l'accés a les coves amb cita prèvia i seguir recomanacions de les guies. A més, dins la visita també s'han fet modificacions. En tots els trams no els visitarem. L'explicació de la sala del llapis, que és la primera sala que veiem quan entrem a Meravelles, la farem fora. Després anirem passant i anirem veient la sala del llapis. Després farem la sala de l'amfiteatre. Aquí també ens apararem un cop. I després la sala més petita, que és la sala de la música, la visitarem en 3 vegades, en grups de 5 persones, per evitar el contacte i guardar les mesures.
La nova realitat portarà aquest estiu al turisme de proximitat amb el que compten des de l'Ajuntament de Benifallet. Turisme també de molta més seguretat, de molta més garantia per visitar-ho en les famílies i, per tant, hem d'intentar oferir sobretot a aquest públic això, saber que poden vindre a Benifallet, que es poden sentir còmodes, que es poden sentir a gust, que es poden sentir segurs i que, a més, podran gaudir tant de l'espectacle, de tot allò que nosaltres oferim com a actius turístics, siguin les coves, sigui el llagut, siga tots els recorreguts que es poden fer també des del punt de vista del senderisme en bicicleta, pel riu. Precisament, el retorn del llagut de Benifallet, així com l'obertura de l'oficina de turisme del municipi, es preveu pel pròxim 1 de juliol. A més, recentment, la Diputació de Tarragona ha reordenat l'espai d'aparcament de les coves, millora que se suma al canvi d'il·luminació de les coves de les Meravelles i del 2 que es va realitzar l'any passat. I ja que parlem de visitants i de turisme, els diem ara que el sindicat Comissions Obreres ha fet una crida a poder aixecar les restriccions de circulació entre comunitats autònomes i que es permeti que els visitants, que també es troben en fase 3 de la desescalada, puguen venir a gaudir d'uns dies de sol, platja, muntanya i gastronomia a les nostres terres. Tal com explica el secretari general de Comissions Obreres a les Terres de l'Ebre, Marc Marc, el sindicat ha enviat una petició formal al subdelegat del govern a Tarragona, Joan Sabater, i al delegat del govern a les Terres de l'Ebre, Xavier Pallares. Des de Comissions Obreres creiem que, tenint en compte que les Terres de l'Ebre i Camp de Tarragona han entrat a la fase 3, però també Navarra i l'Aragó també han entrat a la mateixa fase, creiem que seria un gran avantatge per al nostre territori la possibilitat que hi hagi ja mobilitat geogràfica entre comunitats autònomes. Això ens permetria que la gent d'Aragó i la gent de Navarra puguin visitar les nostres platges, puguin gaudir de la nostra gastronomia i també puguin allotjar-se als nostres hotels i cases de pagès que tenim al nostre territori, que ja estan degudament preparades sanitàriament per a poder atendre la gent. Creiem, per això el que han fet ha sigut enviar una carta al delegat de govern de les Terres de l'Ebre, aquí a Tortosa, però també al subdelegat de govern de Tarragona, demanant que pugui haver-hi aquesta mobilitat perquè la gent de l'Aragó o de Navarra puguin gaudir del nostre territori. L'objectiu d'aquesta proposta és que les empreses que havien fet expedients temporals de regulació d'ocupació puguin tornar a contractar els seus treballadors i també tota la gent que normalment era contractada en campanya d'estiu també pugui ser contractada perquè s'està dinamitzant el territori. Hi ha un lloc on milers d'il·lusions es fan realitat. Les dels que gaudeixen de la vida, dels canvis, de la tecnologia. Vine a CaixaBank i fer realitat les teves il·lusions. CaixaBank. Escoltar. Parlar. Fer. Abordem ara altres notícies destacades d'aquesta jornada de dimecres en un format més breu i també aprofitem per donar un cop d'ull al més destacat que s'ha pogut veure a través de les xarxes socials. La mesa del Congrés dels Diputats ha acordat este dimarts admetre a tràmit la proposta dels grups plural i mixt per crear una comissió d'investigació sobre les possibles responsabilitats polítiques derivades de les irregularitats del procés d'adjudicació, finançament, construcció i indemnització del magatzem de gas Castor. La iniciativa planteja incloure les compareixences d'aquells que puguen resultar política, penal o civil o administrativament responsables de la planta. La proposta es traslladarà a la Junta de Portaveus perquè sigui inclosa en l'ordre del dia de la pròxima sessió plenària. L'advocat del pare d'una filla dels atemptats de Barcelona i Cambrils, Jaume Alonso Cuevillas, ha posat en qüestió que l'imam de Ripoll, considerat el cervell dels atemptats de Barcelona i Cambrils, Abdelbaki Essati, estigui mort. L'advocat diu que no hi ha certesa que estigui mort. Assegurat en una entrevista al canal 324, Cuevillas ha assegurat que els informes del forense no són concloents i que mentre els veïns de les cases d'Alcanar asseguren que hi havia 4 o 5 persones, es van trobar 2 cadàvers i hi ha una altra persona supervivent que ara està processada. Per la seva banda, el comissari en cap dels Mossos, Eduard Sallent, s'ha mostrat convençut a TV3 que Sati va morir en l'explosió d'Alcanar.
El Consell Comarcal del Baix Ebre i la Terra Alta uneixen esforços amb l'Aragó per promocionar la Via Verda de la Vall de Zafán de forma conjunta i situar-la al mapa internacional. Les diferents administracions catalanes i aragoneses per on transcorre el traçat de la Via Verda de la Vall de Zafán han mostrat plena disposició a plantejar projectes de forma conjunta amb l'objectiu d'oferir als turistes un mateix producte que naix a la Puebla de Híjar, al Baix Martín, on se situa el quilòmetre zero de la via i acaba a Tortosa, on enllaça amb la Via Verda del Carrilet. Una vegada estigui adequat este traçat, precisament una vegada estigui adequat este traçat, la Via Verda quedarà connectada amb el camí natural de Tortosa a l'aldea del Tebre, de manera que el recorregut que naix a Puebla de Híjar arribarà fins al mar. La platja de Riumar disposarà novament aquest estiu de la bandera blava que atorga el Tribunal Internacional de la Fundació d'Educació Ambiental. L'atorgament d'aquesta distinció és conseqüència de les constants adequacions realitzades a la platja de Riumar, de les mesures de gestió implementades amb la finalitat de fomentar l'educació ambiental, de la seguretat i de la prestació òptima de servei, i també per la qualitat de l'aigua. L'alcalde del Tebre, Lluís Soler, ha volgut posar en valor aquesta distinció en un any on el temporal Glòria ha sacsejat el municipi i ha afectat greument a la zona litoral de Deltebre. Un grup de famílies i docents d'alumnes de diversos centres educatius de Catalunya recullen signatures per a un manifest que, entre d'altres, reclama que el retorn a l'escola al setembre sigui completament presencial. Ho consideren un mínim irrenunciable i exigeixen a les administracions un esforç màxim de coordinació per posar els recursos necessaris i els protocols que el facin viable. Al manifest, el grup de famílies i docents recorda que l'aturada de l'escolarització serà, en molts casos, de 6 mesos i lamenta que els drets dels infants no han sigut prioritaris ni en el confinament ni en el desconfinament. Que què és això que hi ha aquí? Esclar, mai no t'hi havies fixat. Deu ser per aquesta gent que tapa els nens i abaixa la calefacció. O que li encanta heretar roba. Que sempre espera que el rentaplats estigui ple per posar-lo en marxa. Gent que disposa de quilòmetres d'autonomia omplint el dipòsit per gairebé la meitat de preu. Tu no ets pas així, oi? O sí? Ets de Repsol Autogàs més del que et penses. En un moment en què la suspensió o ajornaments d'actes culturals s'ha convertit en el pa de cada dia, ens ha sorprès veure avui este tuit de l'Ajuntament de Flix que anuncia la celebració del Liceu a la Fresca. Tindrà lloc el 20 de juny a la plaça del Mercat i les entrades seran gratuïtes. La Diputació de Tarragona ha renovat la il·luminació de la plaça de l'Església de Caseres amb un sistema de baix consum que alhora redueix la contaminació lumínica. A poc a poc la normalitat torna als carrers i amb esta normalitat també les obres. L'Ajuntament de Tortosa ha iniciat la reurbanització de la zona dels jutjats, que també inclou la supressió de barreres arquitectòniques existents. I tot i el confinament, el Consell Comarcal del Baix Ebre ens diu en esta piulada que la Via Verda de la Vall de Zafán ja ha superat aquest any els 100.000 usuaris al tram que transcorre per la comarca. Arròs Montsià patrocina aquest espai. Després de mesos en silenci, les escoles de música han tornat a obrir les portes i entre les seves parets ressonen les notes. L'aprenentatge, però, es continua fent de forma telemàtica, deixant les aules per a les situacions imprescindibles, com les tutories o per a l'alumnat que acaba l'etapa educativa. El Conservatori de Música de Tortosa ja ha reprès l'atenció i el seguiment presencial a l'alumnat. Així tot, l'activitat lectiva continuarà sent telemàtica fins a finals de curs, deixant la presencialitat als centres per a tutories i atenció a l'alumnat que finalitza l'etapa educativa. Això inclou a qui ha de presentar projectes finals o sotmetre's a les proves d'accés. Entra dintre el pla d'obertura que tenim de centre, que ens marca el Departament d'Educació, amb el nostre titular, la Diputació de Tarragona, i hem donat oferta a que els alumnes de canvi de grau, és a dir, els que són d'avançat 3 i els de 6è de GP, puguin venir i refer una mica un reforç presencial amb els nostres professors. Cal recordar que venim d'un període de confinament on els professionals, i aquí vull agrair a les direccions del centre i a tots els educatius, que han fet un gran esforç d'adaptació per poder fer virtualment
tots els continguts i tot el material docent que es necessitava. Per dur a terme l'obertura amb la màxima seguretat, s'han preparat equips de protecció individual per al personal, s'ha elaborat sistemes de seguretat i salut i plans de prevenció i detecció. Distanciament, més de 2 metres, mesures de què han d'entrar, ens hem de rentar les mans amb gel hidroalcohòlic, i després també els familiars han de firmar una declaració de responsabilitat conforme on han estat exposats els alumnes al Covid-19, ni l'han passat una malaltia, ni han tingut febre, tot un protocol que seguim molt rígids i molt ferms en el que ens està manant les autoritats sanitàries. Amb l'estat dels últims mesos s'han continuat les classes de forma telemàtica, però ha comportat que els plans del conservatori per a aquestes dates, tot i la reobertura, no es puguen fer efectius. S'han fet telemàticament classes de coses que semblaven impensables, com poden ser música, art, i també s'ha fet un suport especial en aquelles famílies dels centres d'educació especial per donar-los suport psicològic i eines per al dia a dia dels seus fills que, donat el confinament, tenien certa complexitat. Obrir el centre en aquestes dates volia dir música, volia dir molts concerts, moltes famílies, molta activitat. I ara hem de fer el mínim per intentar mantenir la flama i que en les proves d'accés que tindran aquests alumnes doncs puguin fer el millor possible. Pel que fa al pròxim curs, encara hi ha moltes incerteses pendents de les mesures que indicarà el Departament d'Educació i la Diputació de Tarragona. Probablement s'hauran de desdoblar els grups, el que comportarà la necessitat de més aules, espais i professorat. Com sempre, és una bona notícia que els nostres equipaments, sobretot educatius, retornin a la normalitat de mica en mica. Amb la desescalada al conservatori arribem al final del nostre temps de les notícies. Ara Judit Castells els aproparà la informació esportiva. I després podran seguir l'entrevista. Avui Susana parlarà amb el director general de Polítiques Ambientals i Medi Natural, Ferran Miralles. Després vindrà l'espai Protagonistes. També recordem que poden continuar informats al moment a través de l'Ebre Digital. Per part nostra, res més. Moltes gràcies per la seva atenció. Acabem de passar una bona jornada i fins demà. Adéu.